Què estàs fent, Mike? Sí. Hola. Va, presenta. Hola. Benvinguts. Ai, oh, ai, mama, hòstia. Espera, espera. D'acord. Benvinguts a l'or capítol de Caçadors Ai, mama, hòstia. Avui ens hem dirigit fins al País Basc. Hola. Amb un amic nostre. Però no és de Sergi. I mos anirem a buscar rovellons. Rovellones, sí. Joan Torra de Masvinós, TV3. Solsona. No, Solsona no. Que Washington no hi ha bolet. Escadi. No, Washington. Aquí la nova secció. Ai, mama, hòstia. El nuevo Harry Potter fuck evolution. Més gruixut. Amb espuma de fruita. Ai, mama, hòstia. Con un, amb un terra d'un gruix d'uns 10 centímetres. Hola, saps què? Ai, mama, hòstia. Però mejor confort. Vale, aquest és el Harry Potter Comfort. I properament, Harry Potter Comfort Tuning. L'Àlex pujarà a Harry Potter. Que pujaria, ja ho he dit. Pujaries a on? El Harry Potter. Ole! Harry Potter Junior. Han pillat, la càmera està enregistrat que Àlex Núñez pujarà al Harry Potter. Ja no has... Tupo. Entendemos el bugui. Volta de recomeçament en Harry Potter. Sembla que està més intenció que l'Àlex. No! Bueno, normal. Enfangats una mica. Hemos encontrado... Jo li dic, Daniel, tu mira l'Àlex si està bé, que jo estic preocupat pel circuit i anar tirant. I a la culpa de l'estiu. Això no m'enfoqui, si no és res. I ara, pròximament, enfoca allà. Passarem per aquí amb el Harry Potter. I es dirà Harry Potter Aqua. Aqua Harry Potter. Aqua Harry Potter. Aqua Harry Potter. Que volta no pujar, que volta no pujar.